la vella i a la jove s'hi pot. Mas Marçà, mata la vella... I a la jove s'hi pot. Perquè és dolent, no manques, clar. El barri és molt dolent. Sí, és dolent, fred, i llavors... És per això. A Sant Martí el van morir, a Maldà el van enterrar, a Belianes tocant les campanes, a Bellpuig, caga i puig. No, a Bellpuig va dir una altra cosa, però ara no recordo. Caga i puig a Bellpuig. Caga i fuig. Qui té mossos i no se'ls veu, es torna pobre i no s'ho creu. Dani, ens pots explicar per tu el significat d'aquesta dita que acabes de dir? Sí, doncs que vol dir que si tens gent contractada i no els cuides i no els vigiles, doncs pot ser que t'arruïnis, vull dir, que te'n vagis avall. Vull dir, ja està. De mica en mica s'omple la pica. Tan alt com un animal. Paraula de català, tant és avui com demà. Doncs vol dir que pots confiar tant avui com demà, vull dir que pots confiar sempre, sempre en ell, en la seva paraula. Aquesta és una dita popular i que ja té molt temps de durada, de temps, no?, d'assistència. I tant, té molts anys. Forma part d'una cultura popular. Tu penses que es podria aplicar de forma genèrica? Sí. A l'actualitat continuaria tenint el mateix valor? Sí, i tant. Sí? Creus? Sí, i tant. Que en general és així? Sí. No és un tòpic? No, no és cap tòpic. No és cap tòpic. No. És així, jo penso que és així. Tindria una base cultural i... Home, sí, clar. Sí? Són les nostres arrels, i dir, sí, i tant. O sigui, que amb el català te pots fiar. I tant, i bastant. Vale, molt bé, gràcies. Home lluner no fa paller. Vale. Va, digue'm una altra. No, és Vale, que ara... escolta'm, i... No, home, que Ramon, una pregunta. Que m'agafes així. Ramon, home, improvisat. Sí, vine, fins que... Ramon, vine. I aquesta dita per tu què significaria? Sí, home, ves que si no plou no fas paller. No, això no, Ramon. Ja. Què significaria per tu aquesta? No, home, que L'home que es mira les llunes no pots mirar les no llunes. farà mai quartos. Val. Jo entenc això, vaja, no ho sé. Per tu és la teva interpretació és aquesta? Sí, home, lluner no No fa fa paller vol dir no fa... Si mires les llunes, malament. O sigui, que vol dir que si estàs embobat, és això, no? Sí, ja tornaré. És això, no? Que si estàs embobat mirant la lluna, és això, no? No. Vine, digue'm. Si mires la lluna, no fas paller. Vale, o sigui que no treballes. Seria això. No, si mires la lluna no fas collita, home. Explica-li bé, Ramon, home. Vale. És que me l'has d'explicar perquè jo sóc de ciutat. I sóc una mica tonto. Home, però els de ciutat ja també en saben les de ciutat. No, però jo per això t'estic preguntant. Els pagesos abans, per conreaven la terra, miraven la fase lunar en què està la fase de la lluna. Vale. I treballaven segons la I treballaven segons la fase de la lluna. I Llavors ara... volia dir que l'home que mirava molt la fase i a vegades se perdia per mirar-ho massa. Vale, d'acord. I algunes feines pues, no les feia prou bé perquè es fixava massa en les llunes. D'acord. Lo cava a la nevera i les penes a la foguera. Amb això vull dir que hem de celebrar Sant Joan i cremar a la foguera totes les coses dolentes i que no ens interessen. Salta el foc
Ara no... No les flames, no les flames rai. I com que... Uah! Que bèstia. Allí en vaig els teus n'hi hagi. Un altre? Hombre viejo, 2 veces niño. Per Sant Joan, el cava a la nevera i les penes a la foguera. El significat, Què deia Sara? la realitat, que és la realitat de la vida. Però és les penes, Sí, a la foguera, val, les penes a la foguera. que és una mica el simbolisme de Sant Joan, no? De la foguera, no? De Per Sant cremar, Joan, doncs tot a la foguera. de cremar allò que... Allò que pesa. El pagès diu que l'olivera és immortal. Per més que s'arruïni, sempre torna a rebrotar. Podries donar la teva interpretació d'aquesta dita? Què significaria? Sí, perquè és veritat. L'oliver es mor, però de la soca torna a viure. Torna a sortir llum i torna a pujar l'arbre. Tarda molt temps, però és així. Vale, és una capacitat de renaixement, De renaixement. de regeneració, no? Sí, per això l'oliver n'hi ha que són centenaris, centenaris, centenaris. I és un símbol de De vida. De vida. De vida. Molt bé. I després té una altra cosa, l'olivera, que és molt intel·ligent. Quan pateix de sequera, deixa anar el fruit. Sí. I en canvi l'ametller pateix de sequera, però el fruit no el deixa anar. Hi ha la diferència aquesta. I l'olivera seria més resistent, no? Més capacitat, no? Sí, més capacitat de resistència. De resistència, no? Perquè clar, l'olivera és... És que la soca de l'oliver no mor mai. I de la soca de l'oliver, ara no, però anys enrere, en sortien nous olivers d'una soca petita, només que hi hagués un ullet que deia, i ja sortia un altre arbre d'allí. Plantat a terra sortia un altre arbre. Penses que hi ha alguna relació entre aquesta capacitat de resistència amb terres de secà, normalment, i el caràcter I el caràcter del de la pagès. gent, del pagès. Perquè el pagès no és un ofici, és una manera de ser i de viure. Un ho té de sentir, perquè si no... Clar, per això ara hi ha gent que abandona aquest Que treball abandona, sí. perquè realment no... Sí, no l'estima. Ho ha pres com una empresa Sí. d'una cosa i el pagès no és això. Es té de Pagès sentir. seria l'home que treballa a la terra però l'estima perquè l'ha heredat i perquè d'alguna manera se sent identificat. Sí, no sé, vull dir, té aquella atracció. El pagès, té aquell esperit de servei a la terra, diguéssim. No a la terra que et serveixis tu, sinó ell serveix a la terra. Sí, bueno, una referent a Sant Joan tota la dia. Molt adient, digue'm. De Joan Joseps i Ases n'hi ha per totes les cases. Perquè eren noms que es repetien a totes les cases, n'hi havia ara no, però anys enrere sí. Animals. Es referia als animals. Animals de pagès. Els animals, vale. Això a l'època que els pagesos tenien animals. Això. Perquè ara, diguem-ne... Ara no n'hi ha cap. En l'època moderna ha desaparegut això, no? Ara teníem tractors. Clar.
Ara dirien tractors, però tampoc no es posa massa, ni Joans ni Joseps. Sí, no, els noms també estan canviant. També estan canviant. Tot canvia, d'alguna manera, perquè aquestes dites tindrien una base popular molt antiga. Sí, tant. O sigui, una base d'una època antiga que canviava molt poc, diguem-ne, no? Que la vida canviava poc. Era molt tradicional, no? En el sentit de la repetició. Sí, a més perquè a totes les cases no n'hi havia un de fill sol. Hi havia 4, 5, 6, vull dir, eren famílies numeroses. Ara quan n'hi ha dos ja n'hi ha prou. Bueno, referent a la pagesia, però aquestes ja són més rares. A l'abril cada gota en val 1.000. I ara penses que l'abril realment aquesta dita té relació amb el clima? Aquest any n'ha tingut. Aquest any sí, però en general... En general no. Ha canviat. L'abril ja no és l'abril. Però ara pel sembrat sí, perquè si no hagués plogut a l'abril, els puestos de secar, els del rec, ja no ho sé. Si el juliol vas a veure l'olivar, ves al desembre, què collita faràs, alguna cosa així. Volem dir, el juliol no es veuen, però al desembre, que és el seu temps... Perquè eren les dites que es transmetia la tradició. La malva és una planta perenne que a l'estiu per Sant Joan està seca. Tu la culls, la poses en un puesto que estigui en un ambient normal i per Nadal aquella planta torna a florir. I la dita com és? La malva que culls per Sant Joan per Nadal florís. Amb les cendres del foc de Sant Joan t'has de fregar les mans perquè marxen les berrugues. I per Sant Joan se cull la malva, que llavors, com se diu això, torna a florir per Nadal. Vale. La malva, la què? La planta. I la deixes secar. La deixes penjada a l'esgolfa o en un lloc i per Nadal torna a florir. Molt bé. Vale, molt bé. Què és el que fa la teva família encara, no? Sí, han anat a collir. Ara han anat a collir. Han anat a buscar. Vale. Molt bé. Nadal? Sí, l'havies... Sí, bueno, feu com a assistent. Però s'arriba a secar primer? Seca? Sí. I per Nadal floreix. Però està penjada, és una planta que ja està sense... A l'esgolfa. La flor, diguem-ne. La flor se seca i es torna... I llavors la deixes a l'esgolfa, t'olvides d'aquella planta i... La planta aquella torna viu. Increïble. Pescador d'am, moridor de fam. Qui no s'arrisca no passa al mar. Diu, si vols aprendre de resar, diu, ves per la mar. Xarxa estripada fa mala jugada. Diu, a bord una dona, cosa poc bona. O sigui, pots fallar entremig de 7 o 8 mariners. Volia dir que hi ha rebel·lió a bord. Sí, millor... D'acord. Per què serà, no? Amor de vella, aigua en cistella. On hi ha amor, hi ha dolor. Has de dir una dita, em penso, no? Sí. De qui és aquesta dita? És de mossèn Cinto, d'Ordeguer, que caminant pel Pirineu va recollir tradicions i costums dels pobles on passava, no? Val. I tu l'has recollit d'un llibre de la... Maria Aurèlia Campmany, no? Sí, que es diu? Costums i tradicions catalanes. Sí. Del que havia recollit també el pare d'ella, l'Aurèlia Campmany.
Molt bé. I llavors, me la pots dir, aquesta dita? Sí. El dia de Sant Joan n'és dia de festa grossa. Les nines del Pirineu porten un ram a la porta. Digue'm què et sembla el significat per tu d'aquesta dita, quina... Mossèn Cinto, caminant pel Pirineu, de poble a poble, preguntava el significat d'aquests gestos. I en el cas del pom de flors era per espantar els mals espírits que pensaven que podien fer mal a la gent dels pobles. Llavors es tractava d'això, d'una manera, com podia ser una cabeça d'alls o podia ser una altra història per protegir-se de la malestrança. Per tant, continuava existint una tradició de creences màgiques, no? Sí. És el que recull mossèn Cinto en aquest cas, el poema El Canigó, que a part de ser un poema molt important des del punt de vista literari, recollia aspectes molt populars de les contrades del Pirineu. Molt bé. Ara, Sió, penso que ens diràs també... És la segona part d'aquesta dita? Doncs és l'acabament, és l'acabament d'aquest poema de l'Orram santjoanenc, que us ha introduït molt bé el francès, i del poema El Canigó de mossèn Cinto. I ara ens diràs el què? Mira, us diré l'acabament del poema de l'Orram santjoanenc del Canigó de mossèn Cinto Barber. Molt bé. I diu així, diu: lo dia de Sant Joan, des del Cantàbric a Roses, les nines del Pirineu portem un ram a la porta. Diu el juliol, diu ni dona ni caragol. Diu però caragol i dona, diu tot l'any és bona. Sabies aquesta? No la sabia. No? No, si és que n'hi ha moltes que no les sabem. I el juliol, per què la dona no és bona? I el caragol? Perquè tot se passa aviat. Suposo que deu ser per amb això. Molt bé. Perfecte. Sabeu algun altre? Sí. Diu, març marçot, mata la vella i la jove si pot. Diu, i a la vora del foc. Diu, pel febrer, cap a cua, l'ha de fer, el fred. I si no el fa tot sencer. No fa paller, però l'home. No, l'home lluner no fa paller, però fa graner. Fa graner. I quin... Si sempre estàs pendent de la lluna, si pots sembrar o no pots sembrar, doncs llavors resulta que ja t'ha passat el temps i no sembres, en quan no culls. I llavors el significat però fa graner, què voldria dir? Que la mica que s'ha sembrat, pues se cull. Que si no et fixes massa amb la lluna, la millor també ho encertes i omples el graner. Vale. El fa graner ve en aquest sentit, no? Sí. Han hagut diferents versions que s'han anat explicant. No es pot ser missa i repicar campanes, vull dir que allò que dius, vol ser tot arreu i no, això no pot ser. O estàs en un lloc o estàs en un altre, si vols fer les dues coses no faràs cap de feta perquè no pot ser. I llavors quan vas començar a ser una mica més gran, allò que eres ja una noieta, no? I et deien, vigila quan surtis amb els nois, perquè gat d'ell, rateta tendra. Volien dir que vigilessis molt, perquè la història que agafessis gent de la teva edat, que no anessis amb gent massa gran, perquè no estava igualada la juguesca.
I després una de meteorològica, que te'n recorda, que em deia, aquesta és de la meva mare, i a més és cert, és quan ella mirava el cel i veia aquell cel que es feia el cel a clofetes, una clofa, com una bauma, cera clofetes, aigua bassetes. I de fet, com veus el cel, que està tot com si hi hagués escates al cel, i plou, veus que l'aigua és generosa, que plou a gust. És de savis, vull dir, de los savis que podien ser els antics, els d'abans. Un que diu que el cor no parla però endevina. Llavors està demostrat ara, als darrers estudis que s'han fet a nivell neurològic, de l'estudi del cervell, que hi ha uns mil·lèsims de segon, no em facis dir, els tindria de mirar ara, però que la resposta emocional és primer que la resposta que és raonada. Llavors, de fet, va amb això, no? Deixa't guiar pel que el cor et diu, abans del que la raó a vegades després te fa dir, no? Dones, gats i gallines a casa, homes, gossos i cavalls al carrer. Total. Era total, total. N'hi ha alguns que encara segueixen amb la mateixa ideologia, Sí, segueixen, ja que segueixen. Això no canvia tant... Costa molt. O sigui, aquesta mentalitat profunda, tan tradicional, aquí hi ha i arreu, vull dir. Dona feinera i vil petxell no pot ser. Com la podríem entendre, aquesta? Que la que li dona no treballa gaire, la passa la mica de bé. És una mica com l'aigua del Carme. No, és una cançó. Jo me'n recordo perquè teníem a baixar a l'escala. Me'n recordo quan era petita. Una rajola d'aquelles. Suegra, abogado y doctor, cuando más lejos mejor. M'has dit, és un? Ets un baldragues. Baldragues, vol dir que has estat sentat aquí, després te sentes allà, no pares quiet, vull dir, és que no pares. Dius, coi, ets un baldragues, vull dir, queda't quiet, aquí. Queda't, molt bé, molt bé. Em sortiran totes. Bé. Al poble, un dia, amb la meva sogra, al principi em diu, vine que anem a desembarassar les estanteries, dic, com? Que els hi passa les estanteries, que estan prenyades i no ho entén ella. I dic, què és això de desembarassar? No ho he sentit mai, això. I em va dir que era anar a endreçar, a treure les coses i a tornar a col·locar bé les estanteries. És anar a desembarassar. Dic, no ho sabia. Curiosíssim, no havien sentit. I aquí com ho diu? Aquí diem desembarassar. Anem a? Anem a desembarassar. Ah, també? No desembarassar, no, desembarassar. Desembrassar. Desembrassar. Val, desembrassar, veus? Que és fer net en un lloc, treure coses... Clar, el mateix, però amb aquesta variant lingüística. És molt interessant, veus? Sí, no som gaire lluny, no? Sí, no, clar, és la zona. Bueno, dic una endevinalla que és creació meua. L'home posa la llavor. Es fa grossa i redoneta. I quan la bec amb aquell coloret, me la menjaria en vez de fer-li un petonet. A veure si endevineu què és això. Molt bé, Raimundo! Molt bé, bravo! A veure si m'endevineu l'endevinalla. La síndria. Penso que havia hagut algun mal pensat o ben pensat. Sí, però l'heu endevinat molt aviat, Bueno, perquè ja et coneixen una mica. Sí. Molt bé. I ens diràs alguna dita que coneguis, popular? Sí, dites n'hi ha moltes, el que passa que n'hi ha moltes de repetides. A mi la que m'agrada és al gener el millor ofici és pastisser. Doncs mira que està calentet amb lo fred que fa i a dins no sent lo fred. La dona més ben casada no té sogra ni cunyada. Més curt
que les mànigues d'una armilla, però està molt vista aquesta, està molt sentida. No l'havia sentit jo. No? No. Yo tengo mujer que al andar culea, bien sabe lo que desea. Que va de... És sensual. Sensual, molt bé. Molt bé, aquest també té un puntet, una miqueta picantó. Diu, marzo ventoso y abril lluvioso, mayo hermoso. Banyar-se per Sant Joan, salut per tot l'any. Molt bé, aquesta té que veure amb la tradició de Sant Joan. Sí, i aquell altre, qui diu que marxa i no és nou, té més peresa que un boc. Té més peresa que un boc, vale. Això que passa, no? Que bueno, me'n vaig... I tornes a dir, aquella la talla. I tornes a dir... I no marxa mai. Y el que parte y reparte se queda con la mejor parte. Aquesta és molt clàssica. Y por la boca muere el pez. Ai, aquesta, neu de febrer, aigua al paner. Una veïna que en sap se'n va aviar al José Barcelona, que si veniu al carrer un dia us han dinat. N'hi ha moltes. El Peralta, quan del Peralta i la seva dona, bueno... Ja quedarem. Us diem, peste en Anton, que el que es queda ja es compon. Qui està de pega, amb els collons en s'ho pega. Aquesta m'agrada. Aquestes són molt populars, no? De sabios y de locos, todos tenemos un poco. Va dir amb els jóvens, quan érem jóvens, agua que no has de beber, déjala correr, déjala. Ya está, hemos amantés. Sí, a Dios rogando y con el mazo dando. Más vale pájaro en mano que ciento volando. Tiempo pasado, jamás tornado. Por la boca muere el pez. Desembre nevat, bon any pel blat. Hi ha una dita que m'agrada molt, que és al juliol ni dona ni caragol. Però jo dic que caragol i dona, tot l'any és bona. Ens diràs algunes dites ara, no? Les heu recollit, són de casa vostra, algunes. Sí, algunes sí, però més que res li han preguntat al padrí i això, de coses que es diuen doncs, al camp i així. Molt bé, són tradicionals. Sí. Doncs molt bé, endavant, digue'm. Pues la primera, anar a cagar al morer. I significaria? El morer és un espai que hi ha als afores del poble i vol dir que quan estàs molt tip ja pots anar allí doncs, a buidar la panxa. Molt bé. Aviat em portaran els diumenges, que això vol dir que estàs a punt de morir. Molt bé. Era una finca fora del cementiri? No, la finca aquesta a dins del cementiri. Ah, val, d'acord. El lloc on s'enterren la gent de la família. Li diu el diumenge. I per què penseu que es diu el diumenge? Jo crec que perquè els diumenges quan vas al cementiri doncs, a portar flors o... Vale. Suposo, Vale, es fa la visita. Sí. Val. Passa per l'ombra. Això quan te saludes amb algú et diu passa per l'ombra. No sé d'on ve, però ho diuen molts padrins. Això es diu en unes terres com aquestes, en les que a l'estiu la calor... Sí, fa calor. És bastant insuportable, no?
Passa per l'ombra, molt bé. Un bon consell, no? Sí. També es podria dir, per exemple, posa't el barret. També, sí. No n'hi ha tanta gent que em porti barret ara. No. Vale. Passen per l'ombra. Passa per l'ombra, molt bé. Si no vols pols, no vagis a l'era. Bueno, que si no vols problemes, no els buscos. Vale. Si vas a l'era, quedaràs brut de pols. Si no vols un plat, 2 tasses. Què voldria dir? Voldria dir que no vols això, no vull que facis això, que encara m'ho has de fotre el doble. Clar, encara passa més. Sí. Molt bé, i sou germanes, no? Sí. Molt bé. Ja es nota, eh? Teniu un aire de família. Molt bé. Llavors, què? Ens dius també? Sí. La primera seria plou, aigua. Això és quan dos padrins es troben i veuen que plourà, un li diu a l'altre plou i l'altre més de dir sí, diu aigua de l'altra punta del carrer. On vas i la resposta seria a veure qui fa el cap més gros o a veure si el trobo. Quan no tens ganes de dir allà on aniràs, doncs dones aquesta resposta. L'altra, que vens o et quedes. Això és quan algú es tira un pet, se gira enrere i li pregunta que vens o et quedes. Jo pensava que era més bé relacionat amb una indecisió, no? En principi sembla que sigui una persona que està indecisa, no? Però em sembla que és molt casa nostra. Resulta que se li dona un sentit totalment. La indecisió és pel pet. El pet o es queda allà o se'n va. Clar, es refereix al pet i no a tu. Molt bé, molt bé. Marinada forta, aigua a la porta. I aquesta ja és el que... Això es devia donar abans, no? Que quan venia marinada podia possibilitat d'aigua, no? Ara això potser ja no... Sí, ara no plou mai. Vivim en una època més seca, no sembla? Fots un cap com un tupí. Vol dir que fots un cap gros, a més no poguer. Molt bé. Jo aquesta la coneixem més com un timbal. Poses el cap com un timbal. Clar, seria més de molestar. Sí. I això seria que fots una trona, mira, una altra. Una bona trona, un bon cap. Un bon cul. Sí, també. O un bon? Un bon cul. Ah, vol dir que tens el cap gran. Sí. Sí. Tens d'arbeca. Sí, aquest el vaig gravar fa molt temps. Per últim, la de trons de cul, merda segura. Vol dir que si petes molt, ja pots anar cap al lavabo. Cap al morer, pots anar cap al morer. I ja està. Molt bé. Qui no té quartos, puta rai. Vol dir que no et quedi cap altre més remei. Pantalons de capcer, que vol dir capcer, escapçar, que és de tallar. Va llantiós, vol dir que va llantiat, brut, jo que sé, una taca d'oli. Fots un cap com un cabàs, que fots el cap gros o que fas un plan així una mica d'encantat. El següent, dia per d'altre, que en el context podríem dir ha trobat feina dia per d'altre. Ha trobat feina molt ràpidament, seria. Molt ràpidament, sí. L'encendemà, aquí ho diem demà, l'encendemà aniré a comprar, doncs demà aniré a comprar. Molt bé. I per últim, ninot de paller, que sempre no reacciones, estàs quiet, que ets un ninot, que aquí sempre ho diem. Ets un ninot? Ets un ninot, com si ets un inútil. Vale, perquè estàs quiet ahí, clar. Sí, sí, seria l'equivalent a l'estaquirot. Sí. Molt bé. Que vostè m'emportarà la lletra d'una cançó. Sí, que la van cantar diumenge passat a l'Orfeó. Val. Però aquesta cançó la que la cantaven ja eren els meus padrins.
Vull dir, i està feta d'un senyor que és fill de Llorenç, mossèn Ramon Verdaguer. I la música, però la música l'ha posat una altra d'això. I aquesta cançó es cantava tradicionalment? Es cantava tradicionalment quan ens anaven a collir olives. I encara a vegades, com que els trossos tocaven, d'un tros a l'altre, l'un feia una estrofa i l'altre feia l'altra. Vull dir, era molt diferent collir olives. Manualment, era molt... I llavors es cantava perquè la gent s'animés per fer això. Sí, s'animava. I vostè l'havia cantat, aquesta cançó? Jo gairebé que no. Havia collit jo havia olives? collit olives, però no soc pagesa, soc casada amb un pagès, això sí. I la El família... meu home sí que l'ha d'això. L'havia cantat. L'havia cantat. I recorda més o menys la tonada, més o menys, com feia? feia? Però jo no en sé de cantar. No, però més o menys la tonada, com feia? Va, una miqueta. La tonada, com feia més o menys? Bueno, les estrofes últimes, però jo no en sé, Els que cullen en tenen traça, amb l'arpeta i amb les mans, em fan caure la borrassa, com si fossin diamants. Si són 8, passen una mica, i al molí em porten rodons, la nostra oliva a la pica, de la pica als citrellons. Llavors hi ha una tornada que cantem, cantem, que hermosa és l'oliva. Cantem, cantem, que hermosa és l'oliva que avui repleguem. Però jo no en sé de cantar. Molt bé, molt bé. Nascut aquí. Comença'm a explicar-me això que m'acabes de dir fa un moment de Sant Joan, a veure, lo de les fonts, perquè això ningú ho ha explicat. Bueno, però t'he comentat que de la mateixa manera que jo ho vaig veure, ara ha desapareixut i no sé ben bé, va desaparèixer, bueno, doncs potser perquè van desaparèixer les fonts també. A cada carrer, a cada punta, com que la gent no tenia aigua a casa, hi havia una font on la gent anava a buscar l'aigua. I amb la font també hi havia una mica de bassa perquè poguessin veure els animals, les mules, el gos... Això de quins anys parles, més o menys? Això parlo dels anys 60. 60. I llavors el tema de les fogueres, m'havien dit que a cada cantonada més o menys havia una foguera. Sí, se'n feia, sí. I quina relació hi ha la font amb la foguera? Bueno, l'aigua i el foc, perquè llavors la canalla amb galletes anàvem a omplir a les fonts i mos mullàvem. Vale. Mos empaitàvem per tot el poble amb galletes d'aigua, ben xou. Entre vosaltres. I això ha desapareixut. Els meus fills encara ho van fer. Encara ho van seguir la tradició. Hi ha alguna gamberrada d'entrada? Sí, ja s'hi poseu... Cada vegada potser alguna gamberrada més grossa i potser per això també va acabar. Que ja en sabeu a l'aigua la gent també. Inclús s'havia entrat en algun local públic a mullar la gent de dintre. I clar, n'hi havia algú que s'enfadava. I una altra cosa, dels carnavals, per exemple, en aquelles èpoques fèieu carnaval? No. Quan es va recuperar? Els vam recuperar... Quins anys? Els anys 75, 80. De petit, nosaltres de petit no se'n feia. I aquests anys 70, 75, vau tornar a fer carnaval? Sí, vam tornar... I què va ser, a nivell del poble? A nivell del poble, sí, a nivell del poble. Una entitat que ho organitzava, però que tot el poble participava. I com eren aquests carnavals? La gent es vestia molt? Molt, hi participava gent de tota la franja d'edats, des de la canalla fins a un senyor o una senyora de 80 anys. Els primers van causar impacte, perquè la gent en tenia ganes i s'ho va passar molt bé aquests anys. I eren molt lúdiques, uns carnavals molt de festa. I què fèieu, un ball? Llavors se feia un ball, s'acabava amb un ball, aquí al casal. Aquí endavant, a l'antic casal es feia aquí. Sí, casal barrial. I la gent, les disfresses, que eren molt fetes, molt manuals? No, se les feia. Molt artesanals. Molt artesanals. Però tan acabades com, per exemple, els que es fan ara? Perquè ara es fan unes disfresses... No tant. No tan acabades. Es fan treballs eren més artesanals. Més artesanals. I les ganes de gresca... La gana de gresca total. Total. I més en aquells anys, no? Havia molta gana de... Sí.
I eren uns carnavals una mica, diguem-ne, amb continguts crítics també, com han estat? Sí, bueno, es llegia el manifest i, bueno, doncs, sempre hi havia algú que rebia, però dintre la lògica, no. Cremàveu també el ninot aquest? I llavors cremàvem el Carnestoltes. El Carnestoltes, sí, exactament. Fèieu rua també, una passejada o no? Fèiem una rua pel poble, sí. El primer que es feia és la rua i després la gent anava sortint de casa i s'hi ficava i fèiem cap tots aquí a la plaça, aquí es cremava el Carnestoltes i es feia el ball. I el ball era música No, es llogava una orquestra. Venia una orquestra. Sí, a vegades la mateixa orquestra de la Festa Major ja quedava contractada pel Carnaval. Val, molt bé. Ens vols llegir alguna cosa, no? Sí, de la Vall del Corb, el riu Corb. Vale, és una història o una dita popular. Una dita popular de la Vall del Corb. Pues endavant, sí. A Rauric tot eixerit, a Llorac té mal de cap. A Bellfugona ja no estava de broma. A Guimerà li van donar la mà. A Ciutadilla un got de camamilla. A Nalec es va posar dret. A Rocafort començava a anar de tort. Al Vilet anomenava el grec. A Sant Martí es va morir. A Belianes tocaven les campanes i els eixaders no en van entendre res. I allí es fon com es fonen totes les coses d'aquest món. Molt bé. El sentit d'aquesta, diguem, més que quasi és una auca, no? Sí, bueno, no arriba, no arriba la ruta del riu. És la ruta del riu? El poble és on passa el riu Corb. Val. Neix a Rauric i fins bueno, mor als eixaders, que després continua, no? Però allí pràcticament ja no, a partir dels eixaders ja no... Si no baixen riuades ja no passa l'aigua. I llavors el tema és el riu Corb. El personatge és el riu Corb. El riu Corb, com va passant tota aquesta... Per tots els pobles, sí. Pels pobles i les diferents característiques, no? Molt bé. Es coneix l'autor, tu sabeu? No, és una dita popular, ho he mirat a veure si és l'autor, però si és, no. Sí, aquí ho has llegit i està recollida en aquest llibre, ensenya'm la portada. Aquesta portada... La Vall del Corb. La Vall del Corb, i això està fet pel Daniel Gelabert, arquitecte que havia... Ah, Daniel Gelabert, val, molt bé. Molt bé. Junt amb d'altres, vull dir que hi ha d'altres. Amb més autors, perquè és tota la Vall del Corb que agafa bastants pobles. Mira, aquests tres, aquests quatre, perdó, cinc. Sí, que a més aquí està a la biblioteca, no? La tenim també. Sí, això, aquest llibre està a la biblioteca. També està el Josep Vallverdú, Josep Joan Piquer i Jové, Joan Duc i Mas, Ramon Boleda i Casas i Daniel Gelabert i Fontbona. Fontova, sí, perdó. Dites d'aquestes populars o frases fetes que... Hi ha aquella de a Bellpuig caga i fuig i per no parar no paros ni a cagar. Molt bé, aquestes eren les que deien els altres pobles, era una miqueta les rivalitats de poble, no? Sí, suposo que els de Bellpuig devien dir alguna cosa de Belianes, que no en sé cap, no? Devien dir alguna cosa, sí, perquè això és una cosa estesa a tot arreu, no? Per un costat les rivalitats, com una certa rivalitats... Bueno, però com a rivalitat sana, Sana, sí, però bueno, que eren... Ara jo te dic aquesta i tu em dius l'altra, no? Vull dir... Sí, exacte, sí. El que pot passar a vegades inclús entre parents, entre companys o entre veïns, no? Vull dir que tu em dius això i l'altre. Perquè la gent era molt dada, no?, a fer manifestacions. N'hi havia alguna de... Passa que no la sé, però n'hi havia alguna de sota el marge, tu vaig fer... Bueno,
Ja, més picantones. Però bastant més. D'eròtiques, perquè clar... Sí, molt eròtica aquesta, i no va ser, però... Perquè les dites poden recollir l'eròtic, molts aspectes, no? Vull dir, de fet, tots els aspectes de la cultura, no? Ara em fas rumiar una rondalla del temps de collir olives. Ostres, ja la preguntaré. Que eren, diferents colles, diferents finques, i cantaven ben fort perquè se n'enteressin l'altra colla, no? I també eren mal... És que ara no em vindrà. I es deien, no? Sí, allò que es picaven, aquí es picaven... Una mica per... Ese mosso que ara cante... Ostres, espera, com feia? No, ara no em sortirà, la tinc aquí a la punta i no em surt, ja te la vull, perquè ja l'acompany l'alcalde, aquesta sempre la canta l'alcalde. L'alcalde la canta aquesta? La canta l'alcalde. Del collir olives. Val, ja la enregistrarem. Llavors l'altre contesta, eres puta de Madrid, ja has parit a Cartagena, ja no pariràs mai més, mala puta punyetera. Però no em recorda ara, el primer canta la noia, el noi, no? Sí. I després el noi s'hi torna, li canta l'altre. Però no em recorda ara la primera part. Val. A vegades és pitjor el remei que la malaltia. Per tu, quin significat tindria aquesta dita? O sigui que hi ha coses com, per exemple, efectes secundaris que et perjudiquen i poden arribar a causar més dolor que la malaltia. Sí, els cansats fan la feina. I això? Com que estan com una miqueta més cansats, pues saben el que has de fer i el que et falta, i llavors pues, tu dius, ostres, que tinc que fer una feina, i llavors pues la fan, encara que estiguin cansats. No dejes para mañana lo que puedas hacer hoy. Que això moltes vegades ho deixem, ho anem deixant, fins que ens trobem a l'últim moment i hem de córrer. Más vale prevenir que curar. Què voldria dir per tu, això? O sigui que previndre pues has de veure si et fa mal o és algo important abans de curar-te perquè pot ser alguna cosa insignificant. Per tant, s'ha d'estar una mica amb atenció a les petites coses, no? Per que no es transformin en un mal o una malaltia més gran, no? Sí? Feia temps que t'esperava i quan per fi has vingut, nova alegria estrenava que no havíem conegut. Amb el goig del teu somriure i amb la bondat del teu cor has d'endolcir el nostre viure i has d'enfrontir el nostre amor. Si per tu, Maria Rosa, han de ser nostres afants, de faci filleta formosa que pugui ser per molts anys. Hay un dicho que mi padre lo mencionaba mucho y que en mi tierra se dice así: aceitunita comía, huesecito fuera. Lo que quiere decir es que cuando realizas un trabajo y ya el trabajo está hecho, pues lo que se quiere es cobrar el trabajo. Otro dicho que alude un poco al mundo taurino es el toro cuando está en la plaza, ni antes ni después. Lo que quiere decir es que cuando en realidad puedes enfrentar las situaciones de la vida es cuando te ves en las situaciones que te ves obligado a lidiar con ellas. Cuando tienes el toro delante tuyo. Exacto. O sea, es el momento decisivo que... Por mucho que uno planifique, a veces no, es cuando estás ahí, metido en esa situación. Muy bien. El otro día mencionaba uno que a mí me hace mucha gracia, que dice: al mes de muerta, lo mismo la seada que la puerca. Quiere decir que a veces las mujeres, sobre todo, sufrimos mucho por las cosas de la casa y la familia y los trabajos y todo esto, pero
realmente vamos a acabar donde vamos a acabar y no nos vamos a llevar nada de este mundo. Claro, vivir el momento. Vivir el momento. Presente, ¿no? Sí. El instante. Sí. Que esto es muy oriental también. Que lo tendríamos que aplicar un poco más, ¿no? Sí. Viene algún refrán que alude al mundo de la música, ¿no? Al cantar y este lo conoce todo el mundo, ¿no? Que el que canta sus males espanta. Y también aquel que dice gallo que no canta, algo tiene en la garganta. Pues aquí mismo estábamos grabando, ayer mismo, una pequeña canción recogida sobre el trabajo de la aceituna que se hacía aquí. Y yo mencionaba a la famosa canción de Aceituneros de Jaén. Tú la tienes en la memoria, segurísimo. Es una canción... No te creas que la tengo esta tan trillada. Aceituneros de Jaén. Aceituneros vivo. Decirme quién ¿De quién son estos olivos andaluces de Jaén? Recuerdo de alguna canción popular, por ejemplo, del mundo del trabajo, relacionada con el mundo del trabajo. Sí, hombre, esta de la zarzuela que dice... ¿No la podrías cantar? Sí. Un poquito. Aquella de... Ay, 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 qué trabajo nos manda el Señor, levantarse y volverse a agachar, todo el día a los aires y al sol. Bueno, a mí me viene ahora mismo una copla de Lorca que sí. está armonizada sí. por Federico García Lorca, que son las morillas de Jaén. Ah, sí. Y esta que dice: tres morillas me engalanan en Jaén, Aisha, Fátima y Mariel. Tres morillas tan garridas fueron a coger olivas y las moradas cogían en Jaén, Aisha, Fátima y Mariel. Muy bien. L'altre dia anàvem amb ella pel carrer Sí. i veiem uns núvols i jo recordo que el meu pare deia, quan hi havia uns núvols aquells petitets que estaven tots agrupats, deia: al cel cabretes, a la terra pastetes. Què voldria dir per tu? Quina significació tindria? Doncs que clar, aquest tipus de núvols doncs, porten pluja i llavors clar, quan cau l'aigua a terra, la pluja amb la terra es fa la pasta, el fang, no? Val. Jo suposo que deu ser això. Val, era de climatologia. De climatologia, sí. Recordo el meu pare també sempre deia una dita que deia: a feina feta no hi ha destorb. Perquè volguem dir que la feina quan abans la facis, te la treus a sobre i després per moltes coses que hagis de fer ja te n'has oblidat, ja no t'estorbaran, diguem, per fer-la, no? Jo dic sobre aquest mateix tema, dic, quan una cosa es comença, s'acaba. S'ha d'acabar, sí. S'ha d'acabar. D'allò dius, la comences, però si no la comences mai l'acabaràs. Un altre que deia mon pare sempre era contrapresa, diligència. Qui no comença, no acaba. I per tu aquesta dita què representa? Quin significat té? Oh, això és el teu home. Quin significat? Home, qui no comença no acaba, doncs refereix una mica també a la feina suposo també d'aquests camps, que si no comences hi ha molta feina per fer i no l'acabaràs mai. Llavors s'ha de posar un moment i s'ha de desillar.
Qui en nens dorm, mullat s'aixeca. Sí, què voldria dir? Què voldria dir? Si en nens Que a vegades d'or... surts escaldat, que a vegades et duen alguna cosa i és al contrari. I podria ser també que sempre que estàs en nens, d'alguna manera, acabes una miqueta... Escaldat, mullat. Pixadet, sí, no? Exacte. Voldria... també més referit al tema de pares, perquè tu ets mare, no? Sí. I tu tens una filla Sí. que cada que té 10 anys. 10 anys. I llavors, quan era més petit, no? A vegades t'hi ficaves, no? Al llit. I alguna vegada, no? No. No? Bueno, has no. tingut sort. He tingut sort. Has tingut sort. Però fa referència. Vale, gràcies. Les primeres que us diré són relacionades amb el món dels negocis. Per exemple, quan algú feu un mal negoci, deien que havia fet el negoci del Robert i les cabres. En canvi, quan algú feia un bon negoci, tenia una bona collita, doncs deien que s'havia fet d'or o que havia fet la gos. Després, una altra dita, que era quan algú explicava moltes grandeses, que era el que avui en dia diríem fer el fantasma, una persona que és un fantasma, en dient contar sopars de duro. Després, quan algú rebia sense tenir-ne cap culpa, en deien que havia pagat els plats trencats. Quan algú esquivava una qüestió o no volia fer una feina, en deien aquest fuig d'estudi. Qui manava en una casa, o no necessàriament en una casa, en un grup, deien qui era qui tallava el bacallà o qui remenava les cireres. Sí, la primera aquesta és bastant coneguda. El bacallà. Suposo que el bacallà era per el tema mariner i les cireres eren més de pagès. Les variacions, no? M'imagino. Després, quan algú estava molt distret o no sabia res d'algun assumpte, en deien que venia d'Arbeca, que estava a la lluna o que venia de l'or. Quan algú estava molt enfadat, li havia pujat la mosca al nas o treia foc pels queixals. Treure foc pels queixals era més greu que pujar-li la mosca al nas, perquè treure foc pels queixals era ja demostrar que estava molt enfadat. Quan algú es quedava solter, es deien que es quedava per vestir sants o que s'havia quedat conco o conca. Per vestir sant, si era dona. Si era dona, sí. Conco, si era home. O conca. Tant és així que al cine hi havia el racó dels concos. Al cinema havia els concos. Com Beliana ja havia cinema Paradiso, hi havia un ficant els solterons i tenia el racó dels concos. I eren majors de 50 anys que no hi havia manera. Aquesta expressió tampoc... La solterona. Sí. Solterona no es feia. No es dia gaire la paraula solterona. No, és més castilla. Conco, conca. Com que vostè farà molta investigació, a casa, per una sèrie de circumstàncies, hi havia molta devoció per l'obra pagana del mític escriptor mossèn Vicenç Garcia, que va ser un rector de Vallfogona, que va ser un reconegut escriptor del barroc català. Ell té una obra culta, molt reconeguda, però en té una altra, que és molt popular, que sembla que n'hagi anat boca a orella per aquí a la Vall del Cor, no? I a casa hi havia moltes d'edites. Un marit i sa muller van, és pornogràfic, Sí. van de mascle i femella.
i davant del dolç instant postrer li digué lo marit a ella: «Ah, si això pogués durar tant com anar d'ací a Madrid». I ella li respongué: «Anar i tornar». No, per exemple, hi ha una dita que me'n recordo que la dic sempre amb un padrí, quan veia un petit que s'adormia a qualsevol lloc, i ell ho dia a la seva manera. La llegenda explica que en un viatge a Madrid, el mossèn Vicenç Garcia el va acollir un escriptor de la corte que devia ser el Gustavo Adolfo Bécquer, no? El Quevedo. Sí, el Bécquer no, perquè no és pas del... És més recent, no? El Quevedo. Quan anem a encoratjar... És que els confonc sempre aquests dos. Són els dos únics autors castellans que confonc. Quevedo i Gustavo Adolfo Bécquer. El Quevedo, això és llegenda, però és molt popular. Llavors, el Quevedo, voltant pel casc antic de Madrid, veu un nen dormint damunt d'una pedra. Un nen entre 8 i 10 anys, un preadolescent. El Quevedo s'encara el mossèn Vicenç Garcia i li diu: o la piedra es de lara, que està damunt d'un banc de pedra al nen, o el niño es de bronce. I mossèn Vicenç Garcia diu: ni el niño es de bronce ni la piedra es de lana, es tener años 11 y no pensar en mañana. Una dita que encara es diu ara, que és paga, que és gata, ve a parlar sobre l'equívoc, el malentès o el primer cop d'impressió. La idea és la següent, és a dir, un senyor porta dins un sac de roba opac un animal, aquest animal maula, miau, meu... Llavors, un senyor li diu a un pagès: adivina què porto dins el sac. Uah, fàcil! Te pots equivocar, què t'hi jugues? 5 cèntims, que és un gat. Llavors el senyor del sac fa: no, paga, que és gata, perquè era una gata, de gènere era gata. No era gat, era gata. Molt bé. Aquestes coses es jugaven molt abans, això. Molt, sí. Les endevinalles, sí. Però aquesta venia a reflectir que fins que una última carta, fins que un últim detall no està damunt de la taula, una aposta no es podia concloure, no, per exemple. O de quan Judes era fadrí i sa mare festejava. Després, quan una persona servia per més d'una feina, li diuen: ets bo per la forca i pel rampill. I al contrari d'aquesta frase feta seria: no ser bo ni per covar ni per pondre. Ser una mica un inútil, un incapaç, no? Sí. Després, quan algú tenia molt bona relació, deien que són carn i ungla, o d'una manera una mica així més vulgar, cul i merda. Cul i merda. Cul i merda, vale, que són inseparables. Sí. Quan una cosa era molt, molt antiga, dient això és de l'any de la picó. Després, per exemple, del món de les verdures, doncs hi ha verdures que tenen connotacions positives, com per exemple un pèsol, li diu és eixerit com un pèsol, i d'altres que tenen connotacions negatives, com una bleda o una fava. És una bleda o és una fava, i aquestes no tenen versió masculina. Vale. És dedicada a la dona. I si és molt bleda, és una bleda assolellada, si és molt fava, és una favassa. I després també una altra verdura seria que és un patata o una patata, si algú no serveix.
ells bàsicament és un talòs. Un? És un talòs, que no sé exactament què és un talòs. No, jo ara em sona la paraula però el sentit no. És un talòs, és un talòs. És un maldestre, seria una mica una barreja maldestre. Ara cantarem la cançó de les olives, de Belianes. Tu baixes del cel, collita joiosa, oliva preciosa del gust de la mel. Avui et cantem enmig de l'arbreda, quan tot s'arrefreda, ni el fred sentirem. Cantem, cantem, que hermosa és l'oliva, cantem, cantem, que hermosa és l'oliva que avui repleguem. L'oliva de fruita bona, n'és el rei sent arbequí, de la terra tortosina, del vell camp tarragoní. Oh, quin goig fa sa brancada, sempre verda i sempre suau, n'és la font d'unció sagrada, n'és el símbol de la pau. Cantem, cantem, que hermosa és l'oliva, cantem, cantem, que hermosa és l'oliva que avui repleguem. Soc nova o apedaçada, faig d'alfombra l'oliver, me me'n veig de trepitjada, més jo dic que ara va bé. Són petites, negres fines, són la joia de l'Urgell, les olives arbequines fan un oli com l'or vell. Cantem, cantem, que hermosa és l'oliva, cantem, cantem, que hermosa és l'oliva que avui repleguem. Lo nostre oli, bons pagesos, és un oli que té brill. Lo nostre oli va a la pica, de la pica dins el setrill. Quan el proves repeteixes, cap més oli es fa més bo. Les olives arbequines fan un oli que és el millor. Cantem, cantem, que hermosa és l'oliva, cantem, cantem, que hermosa és l'oliva que avui repleguem. Cantem! Bona tarda. Bona tarda. El seu nom? Ramon Timoner Armengol. Molt bé. I ara ens llegireu, em sembla que és una auca de Belianes. L'auca de Belianes, sí. I feta per vostè. Sí, jo vaig fer la lletra i dibuixant, esclar, va fer els... I aquesta auca, segons comentava, és una mica com la història de Belianes, sí, no? És una història no molt rigorosa, no, però bueno, una història, sí, senzilleta. El que sí que no té és l'aspecte sarcàstic que generalment tenen les auques, no? Sí, les auques són més aviat còmiques una mica, sí, i aquesta és sèria, no? És seriosa. Sí, és seriosa. Molt bé. Doncs com vulgueu podeu començar. Diu, auca feta amb moltes ganes del poble de Belianes. En un vell pla i a l'Urgell hi ha un poble senzill i vell, que diuen que toquen campanes, no és pas així a Belianes. Com arbre de bona soca, descansa sobre una roca. Ara per enlloc no es veu, és la roca la guineu, aquí sota. Segles abans pledejaven quan dues viles formaven.
no van estar pas de lluita quan van pensar en terra cuita. Buidant del tossal l'entranya van fer maons per mitja Espanya. Lluny estan de pledejar quan aprenen d'empeltar i es planten plans i vessanes amb ametllers de belianes. La pedra tenen a mà i la prenen a treballar i amb tota la senzillesa construeixen amb bellesa. 1563 fan l'església tal com és. Sebastià Font rep contracte i és sòbria, bella i compacta. 1290 les lliures que el rebut canta. Sant Jaume serà el patró. Pel juliol, festa major. Una gran pesta els farà recórrer a Sant Sebastià. Els menestrals i els pagesos del seu treball són entesos. Podar i esporgar amb estil feien solcs drets com un fil. Dones molt llestes fan rotllo i orelletes de motllo. Mestres, metges, comerciants, arquitectes, capellans, advocats, tota una pila d'estudiants dona a la vila. El pagès es desviurà trencant-se el cap per regar. La verge i l'aigua ha buscat cada any quan puja el tallat. Planetes, planots i planes, planassos, terres mitjanes. Les tortes, les guinarderes, ben plantat tot d'oliveres, sacs d'olives esportins i oli d'ojo als seus molins. A les facines hi ha gent que destil·len l'aiguardent. Can Sabous, dur de llaurar, i dalt el frescal Montpla. Aixaders, Mas, Torramora, que volen aigua a tota hora. Busquen aigua, tenen punt i van minant riu amunt. A Sant Jaume, més treball, travessen tota la vall. I la mina rajarà i mai més s'assecarà. Per tenir-la controlada, els urgells fer l'entollada. I al cap de setmana al portal sabran cada dia el que val. Ja ho sap tot el veïnat, l'aigua es paga al comptat. Encara hem de regar més, pensen l'any 53. De poc hi deixen la pell amb l'aigua del canal d'Urgell. Amb bombes l'elevaran i amb un any ja regaran. Però encara és eventual, el somni és el canal. L'any 23, al juliol, funden l'equip de juliol, de futbol. Tothora s'entrenaven i diuen que sempre guanyaven. Fins el Barça els fa els honors jugant amb ells a les Corts. Els agrada la cançó, tenen també un orfeó i amb constància tenen cura d'estudiar la partitura. Nens i nenes i el jovent junts són a l'agrupament. D'ocasions en troben moltes per donar una mà els escoltes. El poble es troba animat amb el jovent disposat. Vila oberta, avui i demà, com el plamell de la mà. I aquesta auca quan la vau escriure? L'any? La vam escriure l'any 1996. Va ser una idea de l'alcaldessa de llavors, l'Anna Maria, i podríem fer una auca, oi dibuixant, ja en trobaré un jo que el conec i molt bo. Jo quan em va dir Ballora i Jofre que el coneixia de novel·les i d'això, aquest, oi, com pot ser, anirem a veure. I bueno, i vam anar, diu, amb la lletra feta ja, ell va fer-hi uns esbossos, això serà així, això serà això com està, d'aquesta manera, i l'idea de l'auca és fer la història, però hi ha dues coses importants a la història de Belianes. La mania de regar, un poble que necessita aigua i que sempre ha tingut mania, una mina, una elevació de l'aigua, això sí, la mania de regar. I després, com que tenien pedra i no usaven el que no tenien, doncs usaven la pedra i per això hi ha tanta pedra. I la roca a la Guineu és una roca que és aquí sota casa nostra, que abans estava aquest carrer d'aquí no hi era i es veia, i tot el poble està sentat sobre. Per això diu això de la roca de la Guineu. I esclar, construint en pedra, jo vaig voler posar els eixos de l'auca són
a més de l'edat de l'església i tot això, la mania que tenim de regar, el que van saber de jugar a futbol, perquè en van saber molt per ser un poble, i després que encara no en van tenir prou, que van foradar el riu per una mina, que van fer una elevació del canal d'Urgell, i encara la mania de regar, perquè eren unes terres que en necessiten molta i no en tenien. Aquesta ha sigut, i després, doncs, si hi ha un orfeó, totes les coses del poble. Així va ser l'auca. Que pel que heu comentat abans, us vau deixar el grup de teatre. Sí, em vaig deixar el grup de teatre i va ser llàstima, perquè la meva mare ja feia teatre i el meu pare feien teatre. Jo en vaig fer i van continuar i m'ho vaig deixar. No hi vaig pensar, perquè si hagués sigut una cosa de 2 dies, doncs que era antiga ja, saps? Però mira...